Jo parlaré, explicaré una mica el context d'aquesta activitat molt breument i a la seguida us deixaré amb aquestes donasses que ens acompanyen. Bueno, això és una activitat que s'emmarca dins un projecte que es diu Festival 15 metres quadrats, Festival Internacional de Microdansa Itinerant. És un festival de dansa de petit format que itinera, és a dir, cada edició la fem en un municipi diferent, i aquest any doncs estem aquí a Porreig, i llavors construïm la programació al voltant d'una temàtica que també canvia en cada edició en relació al municipi on està. I aquest any la temàtica és l'aigua i el tèxtil. Vam començar fa un parell de setmanes, hem fet diverses activitats, vam fer les mostres professionals de microdansa a Cal Pons i a Cal Vidal. I bueno, aquesta és l'última activitat del projecte, és la Cal Tenca, i és una activitat que compta amb una primera part, que és aquesta conversa que tindrem amb elles, una segona part, que és una visita guiada als espais culturals d'aquí de l'Ametlla, i després un tastet de microdansa, que són dues propostes de dansa que es faran aquí a la plaça. Per no allargar-me molt, agrair a l'Ajuntament de Porreig per acollir el projecte doncs, en aquest municipi, agrair en concret, a veure si ho dic bé, a l'Associació Cultural Esplai i a l'Associació de Veïns i Veïnes de la Mella Marola, que també, supertrempats i trempades, jo poso poques cares, però ens han acollit i ens han obert les portes a poder venir a fer això aquí. Gràcies a la Rosa, que també es va animar a tirar endavant aquesta activitat, i gràcies a la Isabel, a l'Esther, a l'Encarna, a la Mercè, a la Pilar i a la Rosalia. També falta la Dolors, que la Dolors Piques, que ens va dir que sí que participaria, però finalment doncs, no hi ha pogut ser. I bueno, moltíssimes gràcies per animar-vos a fer aquesta conversa. La jornada d'avui és una jornada que li diem jornada de la dona i el tèxtil perquè intentem pensar el fet tèxtil en femení, no? I potser la Rosa ho explicarà millor que jo segurament, però el 80% de la mà d'obra de les colònies tèxtils eren dones i avui en dia ho segueix sent aquest percentatge, el 80% de les persones que treballen al sector tèxtil global són dones. Per tant, bueno, no deixa de ser un lloc per valorar, observar, repensar, i si més no, doncs, això. Ja està, penso que no em deixo res. Moltes gràcies i Rosa. I el micro, jo no l'he fet servir. Efectes pràctics? Ara que posar ben bé. Sí, l'he posat en part, tinc la veu gaire valenta i estic una mica enrogullada amb aquests canvis de temperatura. D'entrada, agrair al Festival de Microdansa l'oportunitat de tornar a parlar una vegada més de colònies, textils, i ara que ho estàvem preparant una mica la Mercèria, vols dir que no fem un gran massa? Vols dir que no parlem massa? Jo us explico, jo, la meva opinió és que anem de parlar encara molt més, perquè tot aquest món no és només el passat, és una herència, però té futur, ha de tenir, perquè el món de la confecció, de la fabricació de filats i teixits, la confecció està, com us explicava l'Anna ara, avui encara, a nivell mundial, en mans de dones. Les dones han sigut les protagonistes i, per tant, aquest protagonisme en quantitat, han sigut la majoria de dones treballadores, té matisos que val la pena que hi pensem una mica. Quan vam preparar aquesta xerrada, que quan jo acabi xerraran elles, que són les que poden parlar amb propietat del tema, em va semblar que seria oportú repassar una mica un text que teniu penjat en format d'aquests moderns aquí a l'Ametlla de Marola. L'any 2021, quan l'Associació de Veïns va proposar fer un magnífic mural per deixar ben guapa aquesta paret de la plaça del Mercat, va triar una fotografia amb una colla de dones treballant. I el Black Rock, Black Rock em va proposar, pensant que va sortir d'aquí l'Ametlla la idea,
de que jo fes un text. El text es deia les filadores, però darrere de les filadores hi ha molts altres oficis vinculats a aquest món. Jo vaig escriure, no us ho llegiré literal, però sí algun fragment. Filadores, teixidores, ordidores, nuadores, rodeteres, repassadores, canilleres, demanadores, i encara podríem filar més prim perquè gairebé es podria dir que darrere de la major part de les màquines hi ha una dona, en un temps o en un altre de la llarga història dels 150 anys i més de l'Ametlla de Merola. I fins aquí ho sabem tots que va així, però jo em vaig entretenir a buscar els noms d'aquestes màquines. Em vaig adonar que totes, la majoria, són femenines. Comencen amb la. La Carda, l'obridora, la matxera, la pentinadora, la salvatina, la reunidora, la contínua, que ho va revolucionar tot en el món de la filatura, va ser, durant molts anys, una feina de dones. Ara sabem que les dones també treballen als talers, però durant els primers anys de la indústria, la feina de filar a casa primer i després en les primeres fàbriques i després en les fàbriques modernes, la van fer les dones. Les dones grans, les dones mitjanes, les dones joves, les dones petites i les nenes. Una feina que és importantíssima. Vosaltres que sabeu més que jo del tèxtil, sabeu la importància que té les feines preses. Per poder tenir un i poder treballar bé en un taler i poder tenir una tela de qualitat, s'ha d'haver fet tota la feina de la filatura. Un procés llarguíssim, delicat, que també depèn de la qualitat del cotó. Un cotó que moltes dones el collien en temperatures extremes a la vall del Mississippi, que no tenia res d'amable, al Brasil, a Mèxic, als països tropicals, o als de la Mediterrània, que tenien les condicions per fabricar aquest cotó. La filatura, doncs, és el primer lloc on treballaran les dones. I ho faran amb uns sous més baixos, amb unes condicions de treball duríssimes. Tan dures que a mi em sembla que són les mateixes condicions de treball que pateixen les dones que treballen avui, aquest segle XXI, el 2024, segurament avui, que és dissabte a la tarda, i no poden fer festa, al Tercer Món. El lloc on avui es paguen els sous més baixos, es treballa amb les condicions més dures i fent un producte que és molt necessari, com és la roba. Primer hem de menjar i després ens hem de vestir. Els que vivim en zones de fred, a més ens hem d'abrigar, que és important, abrigar-nos. I ara tenim el luxe de poder triar diferents tipus de roba, diferents tipus de teixits, però des de sempre, des que som humans i vam abandonar les pells, el primer gran o el segon gran ofici va ser el del textil. Aquestes màquines, amb aquests noms femenins, venien de molt lluny. Venien de la Gran Bretanya, d'Alemanya, de Suïssa, d'aquests països on les fabricaven i allà on també treballaven dones. Aquesta feina és universal, no és només la feina de les dones de les colònies, del textil de Catalunya, d'Europa, sinó de tots els països del món. Fer pa, fer menjar i fer roba és una feina femenina, encara avui dia. Aquest treball, doncs, com us deien, el més mal pagat. I durant molts anys la filatura va ser un món de dones. Però en els anys 20 van començar a modernitzar-se la maquinària, sempre està en constant modernització, però es va modernitzar molt i alhora es van millorar les condicions laborals i es treballava a nivell de moviment obrer
i de reivindicacions per aconseguir no només que els horaris fossin millors, més reduïts, sinó que els sous fossin més alts. I es reclamava, a mesura que avançaven els anys 20 i especialment els anys 30, que les dones tinguessin un reconeixement professional més gran. I les dones reclamaven entrar als teixits, entrar a la secció de teixit, perquè era una feina més ben pagada. Ja ens ho explicaran les protagonistes. Una feina més ben pagada i una feina més prestigiada, perquè d'allà ja sortia un producte acabat que podia anar al mercat. Quan aquesta feina de teixir sortia de la mena de marola de qualsevol de les fàbriques, no us penseu pas, ja ho sabeu, que les dones deixaven de ser les protagonistes. Aquesta roba anava a parar amb uns grans magatzems, amb una botiga petita, amb un taller d'una modista. Què feia? Doncs la convertia en una confecció, no? Evidentment que hi havia sastres també, però els sastres són més els de la llana. No? La roba d'estam, els trajes de llana, són més propis de la sastreria i d'una altra branca del sector textil. Però la roba de cotó, des de fer un llençol, una vànua o una cortina, fer una camisa o fer roba, una granota per anar a treballar, aquesta era feina de dona. De les dones més humils que es feien, ho feien a casa, en parlarem, de veure si cosien o no aquesta colla de protagonistes, o ho feien les grans modistes de l'època que tenien els seus tallers. I les botigues grans també venien aquests productes als seus taulers, a les botigues dels pobles o a les botigues de les grans ciutats. Fins i tot en aquest final, en aquest final del procés, les mans de les dones eren imprescindibles. Elles, especialment, són les que sabien el nom de tot el teixit. Només el tocaven i ja sabien, fixeu-vos. Jo m'ho he d'apuntar perquè sóc incapaç de recordar uns quants dels noms i sobretot les qualitats. Sabien si era una batista, si era una franela, si era una cretona, si era una boata, si era dril, si era organdí, si era pana, si eren gasses, si eren otomans, percals, piquers, popelins, tartalones, muselines, sarges, tuls, bangles. És un vocabulari riquíssim que ara hem perdut i que anem a comprar una tela i diem que maca i la toquem, però no sabem si és quina és la composició d'aquesta tela. Són tan incultes i inculs que hem de girar l'etiqueta i veure quin percentatge de cotó té, quan abans, tocant-la, sabien si aquella trama i aquell ornit corresponia a una d'aquestes categories o moltes altres. Barreges de cotó i llana, de cotó amb seda i després amb fibres més industrials. Tots aquests noms de màquines i tots aquests noms de teles formen part d'aquesta riquesa. Això que us insistia en dir que no ho hem de perdre. Forma part de la nostra cultura, del nostre coneixement, de la nostra tradició. Tot aquest patrimoni el coneixem gràcies als documents que es conserven, no? Però també gràcies a la memòria, a el que ara se'n diu la història oral. Per això tenim aquesta colla de protagonistes aquí, que les hem de fer xerrar, perquè elles sí que tenen molt l'experiència. Hi ha dues generacions i una entremig, una baula, que ens poden parlar d'aquests canvis a la maquinària. Quan els hi he preguntat, resulta que totes són teixidores, excepte l'Encarna, que va treballar a la confecció, que ja en parlarem. I em van aprendre amb la Mercè i la Rosalia, que són, i la Pilar també, teixidores. La meva àvia, que va néixer l'any 1909 a Calpons, sempre em deia, jo sóc teixidora.
I m'explicava, jo no sabia per què li donava tanta importància a ser teixidor, i m'explicava que el seu pare i les seves ties, 7 ties, van baixar de Vilada a treballar a les colònies, a Viladomiu, a Campón, a Correig, totes amb l'ofici de teixidores. I que això era, no treballàvem a la fàbrica nosaltres, érem teixidores. Jo ara sé què vol dir ser teixidores, però els hi farem explicar. Els hi farem explicar. A veure, Rosalia, vostè quan va començar a treballar? A 14 anys. Vaig treballar 40 anys. 40 anys. Sí, vaig deixar el 44 i vaig posar els 14 anys a treballar i van tancar el 99, doncs 40 anys, més o menys. I a l'ofici com ho va aprendre? Primer vaig entrar a la fàbrica a carregar revolves. Carregar revolves. Expliqui'ns què és un revolver. La majoria ho deu saber, però... Talers que portaven la trama per teixir, baixava, anava, era automàtics, i tu havies de posar les villes, unes villes allà carregals, i el taler ja se'ls anava prendent la trama, per fer la trama. No l'olvida, és per fer la trama, per fer la roba. I vam començar així. I després de carregar revolves, cap a teixir. Portar talers. Quants talers portava? Oh, havien portat de senzills 4, però aquests, quan eren senzills, havies de canviar les llançadores. Quan s'acabava la llançadora l'havies de canviar. A llavors els automàtics. Els rutis. Sí. Tenen els automàtics, els rutis. Sí. I aquests són els dels revolvers? Sí. I quants en portàveu d'aquests de rutis? Sí, havíem portat 32. 32. 32. Fixeu-vos, 32 talers. Sí. 24. No tenia mandra, no. Per això. A Pilar, 32. Un al costat de l'altre. Sí. Dos rens. Dos rens. Fem les 12 i 12 i l'altre cantó, l'altra teixidora, 12 i 12 més. Sí. O sigui que els passejava. Sí, oi tant. Re de seure, no? No. I aquests talers automàtics, els rutis, aquests... El nom eren automàtics, però el nom es deien rutis. Rutis, sí, que van ser molt, molt famosos, no? A Cal Marçal n'hi ha un, allà, un taler ruti allà davant de l'estació, que Rovella, els de Cal Marçal van de tant en tant, que Rovella com nosaltres, clar, que si haguessin dient allà fora, què passaria, no? Pilar, 24 talers, quin tipus de roba? Fèiem molt cotó, després vam començar la mella de fer de pana. Velluta. Era gruixut, que costava molt, llavors seda també havíem fet gasses. Mocadors de butxaca, també mocadors. Gasses de nens petits. Gasses de nens petits? De nens petits, sí. Perquè la Isabel va aprendre l'ofici amb la Mercè. Sí, estava molt sorgidors i el passat, sí. I ella amb la Pilar. Llavors, és que jo vaig anar així, llavors em feien mal els dits i em van posar a treballar amb mi. I amb tu? Estàvem passant peces. És passar peces. O sigui, l'Isabel fa els plegadors. Comencem, Isabel, què és un plegador? Nosaltres treballem al passat, no treballem a talers, eh? Nosaltres el que fem és... Ah, doncs esperem el futur, el present, el tractarem després. Ara necessitem aprofundir una mica més en aquestes experteses de teixidora de fa quants anys? 67, Mercè, hem comptat, que feia, que vau començar a treballar a la fàbrica. L'any 57. Doncs... Tenia vora 15 anys. I què li va dir la mare? La meva mare em va dir, esclar, tothom anava a treballar perquè no teníem pas cap més remei. La meva mare va dir, si has d'anar a la filatura com he anat jo, no aniràs a treballar, fins que puguis entrar als talers. Però hi vaig entrar normal. I per què la mare no volia que anés a la filatura? Perquè la meva mare deia que dalt era, la filatura, que era molt brut i que ho veia una cosa... Anaven molt brutes de borra i era un altre sistema de treballar de baix.
Sí. I els palers tenien més prestigi, sí, era on treballar. Era una mica més senyor, una mica més. Senyor entre cometes, eh? I a vostè quan va entrar a treballar, als 15 anys? No diguis de vostè. Tu, Mercè, quan vas entrar a treballar amb 15 anys, portaves els mateixos talers que els no, plecat? No. Quan vaig entrar a treballar, com tothom, vaig passar per carregar revolves. Carregar revolves. I després em van ficar, en comptes d'anar així, perquè no sempre hi havia puesto per talent, em van ficar a la màquina a preparar les peces per anar al taler. I m'hi vaig jubilar. Preparar les peces per anar al taler? És passar les peces, les vagues, que se n'ha parlat tant d'una vaga, aquí passa un fil, doncs això és el que fèiem nosaltres. Primer ho fèiem a mà, després a màquina, i això és el que preparàvem la peça per poder posar-la al taler. El plegador, que dèiem que no sabíem què... El plegador és un rodet de fil, però gros. Un rodet de fil, però gros. Però que hi ha 7.000, 8.000 fils, 9.000... I cada fil va amb una vaga i una llauna. I elles, fil per fil, la passen per una vaga i per una llauna. Fil per fil. Vale? La cua és una cosa com una pinta. I llavors, si es veu el taler, sempre es veu una cosa que va davant que va així. Doncs això és la pua. I els fils han de passar tots per allà. I depèn de la mostra, depèn dels fils com han d'anar. Si abans havíeu de tenir una mostra, doncs, sí, per poder sí, muntar... Llavors hi havia el que deia el teòric, que feia la mostra, i llavors ens la portava. I el teòric qui era? El teòric era una altra secció de la fàbrica. Sí, home. Sí. Homes, això sí, sobretot homes. Perquè l'encarregat també era un home. Sí, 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 i el majordom, sí, i el manyanerit... Ara, les furgones de vàters i tot això eren tot dones, eh? No per això tenim que dir res dels homes, no, però bé, no. És, un... és una realitat, és un fet. A les dones, a la fàbrica li va, els hi va costar molt escalar en els comandaments, s'encarregades. Primer, sembla, pel que és més general, que algunes van entrar a l'oficina, però a la fàbrica no gaires, perquè hi havia pocs llocs també, per dones a l'oficina. S'havia de tenir una mica d'enxufe, poder. No, hem dit. Un bon enxufe per entrar a treballar a l'oficina, esclar, perquè és una feina de poca quantitat i, per tant, exclusiva. Per tant, fixeu-vos, encara que es diu que la filatura era una feina molt complicada, amb molts processos, no?, que si el batà, les cardes, les contínues, els manuals, les metxeres, anar passant per màquines, quan abans d'entrar a fer un teixit, encara hi havia una altra feina que era la de preparar, no? I la de convertir aquestes... Però per preparar una peça d'aquesta, la peça per passar els fils, primer hi ha hagut de passar per tot arreu, tot a dalt, que ha anat fent de la metge, ha anat fent els fils. Llavors l'Isabel és el que fa ara, que treballa els ordidors, que posen els fils al plegador. Llavors aquells fils han de passar pel que diem la màquina de parar, que és allà on els encolen, perquè tinguin una mica de guant muntant. Llavors l'ordre que es fa abans d'anar al taler és el que fèiem nosaltres, passar les peces. I és el que fa l'estil. Sí. Ah, perquè el procés productiu és el mateix. Sempre ha sigut el mateix, des de que vam començar a fer servir roba de cotó. El procés és el mateix. El que el fa més ràpid o més precís és la presència d'una màquina, no? Que accelera... Sí, per exemple, passar una peça plana, que diem, com això que porta la Carme, no costa res. Però passar mocadors de butxaca ja costava més, eh? Perquè ja fèiem aquells mocadors de la casa Guas, que fan aquelles ratlles... De capellades, aquells treballàvem per la casa Guas, vull dir, aquells amb color... Tu te'n recordes, eh? I tu també, tu esterte, eh? Fèiem mocadors amb ratlles de color perfectes, quadrats, perfectes. I camises. Perfectes, sempre quan no ens equivocàvem a passar. Però bé, però vull dir que això és el que fèiem nosaltres. Havia de sortir un producte
de bona qualitat, sí, que abans d'entrar... I hem fet coses maques, eh? I el vellut també era molt maco. És que treballava en una fàbrica, no veig d'entrar a la fàbrica i ja està. N'has de saber, has de tenir alguns anys d'experiència, eh? No és... Ara la gent que entra et diuen, ostres, no em pensava pas que això és tan difícil. Clar, hi ha unes mostres, unes pautes a seguir, aquest fil ha d'anar per aquí, aquesta pinta ha d'anar per allà, aquest... Hi ha diferents colors, a vegades s'han de passar pel passat unes mostres complicadíssimes. Tres verds, quatre blaus, sis... I això ha d'anar cada fil a la seva vaga, a la seva pintura. I clar, això ensenyo, és difícil, no són coses d'estar aquí tres mesos i ja ho he de fer, eh? I tothom queda parat. Penses com una fàbrica, em pensava que era més... Sí, treballant. Perquè ara vosaltres treballeu amb una fàbrica molt més moderna tecnològicament, no? Sí, amb maquinària moderna. Mira, tenim maquinària que encara... Que té, mira, els sortidors encara n'hi ha un parell que tenen com 30 o 40 anys. Bueno, la màquina de passar també la màquina de passar. El que passa que aquestes màquines més velles, el que sé que els hi han fet riscos laborals és convertir-les en una seguretat més... És a dir, han tingut de convertir les màquines velles quasi bé en noves, diguem-ne, en quant a la seguretat. Això sí que ho miren ara moltíssim. Les màquines noves ja venen informatitzades, la majoria porta l'ordinador, tu ja només has de ficar les dates a l'ordinador... Ara resulta que s'ha de saber informàtica, també. Una mica. Bueno, jo d'informàtica no en sé, però faig anar un ordinador, no? Nosaltres feu anar una màquina a partir d'un sistema informatitzat. Són les màquines noves i aquestes ja venen amb un sistema de seguretat. Ja, això per mi és de les coses que més han millorat des que treballaven elles. Perquè jo no n'era conscient que era perillós. Sí, és molt perillós. Sí. I tant. Inclús han deixat de venir a escoles a visitar-nos perquè els nens o nanos de 14 o 15 anys no puguin ficar la mà absolutament en lloc perquè havies d'estar contra controlant que no et toquessin absolutament res. Sí, sí. Han deixat de venir perquè per lo perill que hi ha. Vosaltres us havíeu fet mal amb el... Sí. Amb el cap un llançador i tocar-te així. Sí, marxar. I tant. Marxar amb els llançadors. I tant. Bueno, això, a més, del mal d'esquena, del mal d'esquena... Bueno, això ja és normal. Tantes hores a peu dret, no? I anar caminant. Ara anem a caminar per bus, perquè ja ho vau fer. Mira, estàs 8 hores dret, a les 8 hores només pots seure 15 minuts, que és l'estona que tens per esmorzar. No tens res més. El més has d'estar dret. Molta estona en plató. Vale? I llavors l'altre has d'estar dret. Jo m'ha agradat sempre molt treballar a la fàbrica i he sigut molt feliç aquí a la fàbrica, de veritat. No puc dir pas que no, i tant, però és durillo. Allà on treballo, per exemple, jo, és durillo perquè t'arriba el fil de la filatura, te'l presenta, o ara el compren perquè no hi ha filatura, i aquests ovillos els has de muntar amb una fileta. A vegades un ovillo pes 5 quilos o 4, has de muntar 300 o 400. Uns estan a terra, els altres estan, que has d'estirar el braç així. És un moviment constant de pesos i de tal. Has de nuar, ho has de nuar també d'amunt i avall, amunt i avall. Oh, la farina és durina. Humitat, Esther. Humitat, jo no en tinc. Ara no, ja depèn de ja. A Talés sí que n'hi ha. I calor. Sí. Calor sí, molt passant. Bé, vosaltres més, que hi ha la màquina de parar. Perquè ara tothom ha de treballar amb aire condicionat, amb unes característiques, no, que no compleixin el clima, diguéssim, o les condicions ambientals també són una condició a tenir en compte, no? Que si soroll, no? Que si calor, o fred no en deu fer mai gaire. Sí, que sí, també tenim fred, però a vegada tenim la màquina des de parar, quan va, doncs, patim més l'estiu. Sí, molt més l'estiu. Tu pateix molt, fa molta calor. Sí. Perquè a més del moviment i del trot que tens, per treballs encara... I vosaltres ara treballeu, totes heu treballat sempre 8 hores, no? Més hores extres. Sí. Allò que expliquem als historiadors i especialment els de Barcelona, que aquí es treballava més que el pla, aquelles 12 hores, aquelles 10 hores, això ja no ho heu viscut.
Bueno, en confecció sí que havíem fet, hores extres, que a vegades havia una comanda que es diria, però no era el que no, era un regulat, no? Però hi havia hagut unes temporades que baixàvem 3 hores a la tarda, perquè hi havia una cosa, i una bona temporada no estaves fins al gorro ja. I encara, ara que parlem, aquest teixit, el que es confeccionava a la Bonsa, no? Que era la confecció que hi havia aquí a les Mèrides, que es va anar a Navàs, era tela teixit d'aquí o era d'importació? No, bueno, ni havia d'importació i no. Van treballar molt temps amb roba de... Això ho podria explicar més el mateix, però amb roba de Vilada. Aquí hi havia una empresa dels Viladins, sí, i el Mateu sempre deia que era molt bona. Es havia treballat molt amb roba d'allà, però venia molt de fora. Roba de... Perquè pel tipus suposo que de camiseria i així, llavors van hi dir a la Bonsa, el Serra Feliu, em sembla que no en feia allà. Sí, coses més gruixudes, però sí, però els mocadors eren molt. Sí, i les gasses eren dobles, aquestes gasses. Sí. Les primeres gasses que portaven els nens, que havien fet moltes aquí, i eren dobles. I la roba gruixuda, per què era? Per llençol, per tapisseria? Llençols no, perquè els talers... Era talers tres? Sí, hi ha coses que ni ho sabem, de què feien. Perquè sortia tot, quan anava a tenir casa. Que havien fet molt vellut, el vellut era molt mal. Jo sí que era gruixut. Sí, jo sí, anava bé. I les camises us venien patronades ja, amb el patró fet? No. I les fèieu o fèieu tot aquí? Bueno, els patrons els feien aquí, però venia un senyor, com al final era italià, i venia un patronista d'Itàlia i feia els dissenys o el que sigui, i llavors ens feien els patrons aquí. Llavors ens feien... eren de ferro, llavors ho dibuixaven, feien grans esteses, posaven allò de paper sobre i posaven, vull dir que tot ho feien aquí. Però vull dir, el patronista i tot era italià. Tenien molta fama les camises de la Bonsa, no? Vull dir que venia, quan hi havia canvis de temporada, venia aquest senyor, doncs ell feia els patrons i tot això, els decidien i llavors a partir d'aquí doncs es començaven a fer les planxes tipus de ferro o així i ho anaven canviant. I aquí fèieu tota la camisa, colls, botons, sí, l'etiqueta i tot? Ja sortia aquí la Bonsa quan treballàvem sempre sobre pedido. I moltes camises ja sortien aquí, a darrere el coll, l'etiqueta de la botiga que el venien. Vull dir que ja sortien encapçades, embolicades, ja s'anaven directament a les botigues de Barcelona, Madrid, València, bueno, per tot Espanya. Ja, n'hi havia alguns que no, però n'hi havia molts que ja portaven les etiquetes i els mateixos posien el coll, ja posien l'etiqueta de la botiga, com si els haguessin de tallar. Quanta gent treballava a la confecció de la Bonsa? Mateu, quants érem? Realment, 370. 370. I estem parlant de quin any? El 85, 86. Va començar el 1967 i el 2007 es va tancar. Perquè es va ampliar més de camises, feien pantalons. I dona. I dona. I dona. Sí. I unes teles, unes sedes, bueno, sí, sí. Era xulo, eh? Bueno, amb molts anàvem a comprar a la botiga, no? Sí, no. I era una roba molt maca. Sí, una roba de roba. I pantalons, bueno, dic, menys americanes, em sembla, d'home, podia sortir allà, mitjons i sabates tampoc. I roba interior tampoc, sí, no. Que això ho fan al Maresme o Igualada, sí, eh? Sí, però bueno. I la roba que feu vosaltres ara, on va? És tota tècnica, la majoria és tècnica ara. Què vol dir una roba tècnica? Bueno, ens ho expliquin. Moltes licres. Licres. Sí. Sobretot licres ara fem. Una licra és una barreja de polièster
Però hi ha moltes bordes. És a l'Àster. I fan, bé, no sé per què, és per esport més que res. Malles. Per la pandèmia, pensa que vam tenir una feinada. Per què? O perquè tot era, clar, tothom es va dedicar a fer esport. Doncs no vam parar mai, eh? No, ara canviat, ara de cotó en fem molt poc. I ara fem també bastant lli. Lli 100%. Això és un producte de qualitat, no? Sí. En el mercat les coses de lli sembla que són rares. Sí, molt bé. Sí. Costa de treballar, eh? Es trenca moltíssim, porta uns tinys que et deixa com un pitufo, si és blau, si et deixa, si et tenyeix molt. Molt, molt. Porta cada, si és vermell, quedes vermell, si és... Per què treu pols? Treu el tiny del lli, treu una mena de pols, que et quedes allà... Però això ho fa quan arriba a les vostres màquines o ja només quan... Perquè fa el mateix procés de la filatura. Nosaltres ens arriba el lli. Sí, caixes ja. Caixes, ja ens arriba. Bé, l'empresa el compra en cru, en blanc, i llavors ells, o el client, tria el color. Llavors el porten a tenyir i el color que diu, doncs... Ah, i aquest color... És el que bruta. Deixa'm dir també que el tèxtil és molt mal pagat. És super mal pagat. Per tot el que estàs treballant, perquè anem a el que és obligatori que t'han de pagar. Quan arribaven a 1.000 euros, doncs nosaltres cobràvem els 1.000 euros. Que si arriba a 1.050, doncs els 1.050. També és que tenen un plus, diguem-ne, d'antiguitat i una prima que em diuen allà, que és una miqueta de prima, doncs ja em donen les gràcies de que hi surti tot allò. I res més. El tèxtil és una d'aquestes activitats que sempre ha sigut mal pagant. Els convenis sempre han sigut molt baixos i això s'hi ha afegit i s'hi afegeix ara que la competència dels països tercers que treballen en condicions molt dures, sense seguretat social, sense seguretat de res, són molt competitius en el mercat. No? I això perjudica els convenis d'aquí. Perquè és allò, o si vols treballar, si no, ja ens ho portaran de fora, no? Jo sempre he pensat que el que era el tipus tèxtil i confecció és una rama de la indústria que és quasi de tercer món. Quan aquí hem començat a demanar a nivell de sindicats, de treballadors, demanar unes millores i més diners, on se n'han anat? Al Marroc, a Turquia, a puestos que són més miserables que nosaltres. Vull dir que aquestes exigències que la gent, els treballadors han demanat, allà no ens diran gràcies per haver vingut perquè no tenien res. Jo sempre he pensat que era una cosa de... Sí, ara, abans, la roba era un producte de primera necessitat per vestir-se. Després, quan les coses van començar a anar bé, la roba va tenir altres usos, que sí, ara farem llençols, que abans la gent no hi havia, no? Ara farem tovalloles, ara farem roba del modal, diumenge, i van inventar aquesta cosa consumista que és la moda, no? Ara ens hem de vestir d'estiu, ara d'hivern, ara és moda obert, ara els ratllats, els estampats, perquè comprem. Però tot això que ara és, està molt desenvolupat fa que avui, al segle XX, el tèxtil ja porti afegit un altre estigma, que és el de la contaminació. Resulta que tot arreu surt que per fabricar una peça de cotó doncs estem contaminant, perquè necessitem gran quantitat d'aigua, no només per regar el cotó i que el cotó creixi, sinó se li imputen les despeses d'aigua de la maquinària, de la fàbrica, de la neteja, de tot. I s'hi imputa un altre element que de vegades no hi pensem, però que és molt important. La roba fa residu. Ens la canviem tan sovint que no ni l'espatllem. I acumulem quantitat de roba que ningú vol i que va, ara no recicla aquesta roba.
i hi ha unes produccions enormes a tot el món de roba. Per tant, estem amb un handicap, no? Es fabrica amb aquesta maquinària quantitat de roba, es ven a 3 pessetes, ai, a 3 euros, perdó, una samarreta amb una botiga multinacional que fa rebaixes i té un marge, clar, la pregunta és qui ha treballat filant teixit i qui ha fet la confecció d'aquesta samarreta, què cobra? Que la puguin vendre a 5 euros, no? Embolicada, amb una bossa, amb una etiqueta, que ve de Singapur o de que no sé quin país d'Indonèsia i que ha pagat un vaixell, uns impostos, no? L'han portat amb un camió, l'han distribuït per Espanya, són contradiccions, no? I nosaltres volem que aquesta indústria tèxtil continuï aquí, la necessitem, perquè si no, tota aquesta expertesa, tot aquest coneixement, on anirà a parar? Vosaltres teniu relleu, Esther, i jo no. I els que entren, la majoria pleguen. La majoria pleguen. No sé, no hi ha... No sé si s'han preocupat mai gaire, perquè jo també sempre penso que els empresaris no sé si s'han preocupat mai gaire de fer una formació professional, fer alguns cursos o alguna cosa, doncs perquè la gent es fiqui a tèxtil, no? Perquè venen, a vegades els tens un parell d'anys, a vegades sí, menys, sí. I pleguen. Quan els tens una mica ensenyats, troben una altra feina, es paguen millor. Sí. Costa, jo no sé com ho mantindran. No ho veig gaire clar, ja. Però quants treballadors sou ara a la vostra empresa? 40? 40. I quin és de les dues tèxtils que hi ha aquí? Tèxtil Tàpies no? Merotex. És una empresa d'aquí al país? Sí, és de Sabadell. Sí, els Bombardó. Ara, el pare es va morir fa un parell d'anys o tres, el 2021, que es deia Josep Bombardó, i ara hi ha el seu fill i la seva filla, la Marta i el Xavi. A Tàpies també és d'aquí. Les dues que hi ha són totes... Expliquem-nos com es va fer el relleu de passar de Serra Feliu a aquestes dues empreses. Bueno, Tàpies va venir aquí pel local, sí. Perquè no es van entendre de Navarcles, ell i jo, amb l'Ajuntament, no van tenir problemes. I va venir aquí, Tàpies, des de Navarcles, i va ficar la fàbrica aquí. Els treballadors venen de Navarcles amb camioneta, amb furgonetes, i tal, vull dir que... I nosaltres vam... Serra Feliu va parar el 99, el juny, i al setembre del 99 ens van trucar amb els més joves, diguem-ne, si volíem continuar. Quants anys teníeu? Llavors, era el 99, jo tenia 33 anys, perquè havia acabat de tenir el meu fill petit. Jo 35. Exacte. I confiàveu que tindríeu aquest relleu de feina tan a prop? En un principi no, però bé. No. Es va involucrar molt de seguida, el Josep Bombardó, vull dir, molt amb nosaltres, i és molt interessat, i molt... Vam veure de seguida que hi hauria una revifalla. Ens vam començar a llogar, que potser érem 10 o 15, i a mesura que vam fer producció, van anar entrant més gent, I vam... Sí, 25 anys. Sí, 25, sí. 25 ja en fa. Aquí tenim la prova de que el textil, aquesta comarca, no és el que era, però continua sent-hi. Perquè, a més d'aquestes dues fàbriques d'aquí, de l'Ametlla, hi ha algun Faus a Cal Riera, que fa un producte de qualitat i que té, es dedica a la filatura. A Viladomiu Nou hi ha una història nova, de Valvitex, que ocupa 300 persones i té una fàbrica en condicions moderníssimes, que l'ha restaurat i que... és una garantia de futur, i hi ha més exemples. De vegades no ens en recordem que aquest tros de riu no s'ha mort, que és viu. El que passa que vivim d'una altra manera. La indústria ara no és el que havia sigut, no ocupa tanta mà d'obra, però continua sent una activitat important. I hem de confiar en que continuï sent-ho. I hem de confiar, hauríem d'esperar
que la gent que hi treballa tingui condicions no només de seguretat, que ens han explicat que les tenen, sinó un sou més digne, no? Perquè per això treballem, no anem pas a fer obres socials, anem a treballar perquè hem de treballar i hem de viure en dignitat i hem de treballar en bones condicions i perquè sobretot hi hagi un relleu, perquè si no hi ha relleu professional no hi haurà activitat i a la cadena del tancament potser sí que li costarà de recuperar-se. Per tant, hem de confiar. Hi ha una manera de pensar en positiu. No? Diuen que si la roda roda bé, comença a rodar, doncs pot arribar a generar moviment i transformació. Vosaltres teniu la colònia més xula del Berguedà, del Bages i del Llobregat. Jo me les conec totes, me les conec totes. Tenim una colònia viva, però n'hi ha d'altres que també tenen aquesta mateixa característica. Vila 2009 respira el mateix aire i algunes poder ho podran fer. Ara, ahir vam ser Cal Marçal, està amb obres, estan arreglant els pisos de Cal Marçal. 88 pisos amb obres. Bueno, hem de pensar que és una magnífica oportunitat que hi vagi gent a viure i que això que es torni a moure, no? A Cal Prat han fet obres a la Casa de l'Amo i han convertit la Casa de l'Amo, que té quasi bé, no sé si 800 metres quadrats, amb 10 apartaments preciosos. I a la plaça han fet obres i han fet un grup de cases noves. Tot això ens està dient que aquest tros de riu, a poc sembla que es va recuperant. I hem de confiar que recuperi. Perquè si no tenim confiança en el futur, no serem capaços d'imaginar oportunitats noves i de posar-hi il·lusió i d'encomanar-la. Encomanar-la a la gent jove, que són els que han de fer el relleu. Ho deixem aquí. Potser que hi ha alguna pregunta per aquestes dones sàvies. Tots els que aquí ja ens han preguntat prou. Aquí encara tenim la sort que la cultura també es conserva molt i que, tot i que la gent marxa d'altres pobles a viure, el jovent i molta gent ve per conservar aquesta cultura, és a dir, per fer pastorets, per la festa major, per tornen cap aquí, per festa, que saps? I per això tenim aquest poder de fer... És la gent jove la que ens ha d'ajudar a sortir d'aquesta situació difícil. Encara que no visqui aquí, tornen a fer. Molt bé, professora. Què us sembla? Hi ha alguna pregunta? Sí, volia fer una petita aportació. Nosaltres som conservadores restauradores i hem tingut la sort de treballar en restaurar molta de la maquinària que heu mencionat i amb la que heu treballat. I primer de tot volia fer-vos un altre reconeixement, perquè no us imagineu les màquines amb les que heu treballat, les bèsties que són. És a dir, són les màquines molt complexes, molt difícils, i el teu testimoni que havies parlat que em portaves 4 o 30 màquines, bueno, unes 24. Són unes màquines que fan por, o sigui, són unes bestialitats, vull dir que la feina que heu fet, brutal. I després, també reivindicar el vostre testimoni. Tenim un problema, i és que estem perdent el coneixement de com funcionen aquestes màquines. No les podem restaurar si no sabem com funcionen. I el coneixement que teniu vosaltres, els professionals que ens hi dediquem, i inclús a vegades també una mica els historiadors, no el tenim. Per tant, vull reivindicar sobretot tot això que heu explicat, perquè és molt important. Possiblement moltes de vosaltres, si us portéssim davant de màquines que hem restaurat, amb les que hem treballat, ens diríeu, oh, mira, això és això, això funciona així, això... Nosaltres no ho sabem. Per tant, vull reivindicar molt aquest testimoni que no hem de perdre, perquè el que ens passarà és que d'aquí 50 anys tindrem unes màquines al museu que no tindrem ni idea de com funcionen.
i si les intentem posar en marxa, que és, bueno, és un altre tema, no? El patrimoni industrial, la funcionalitat, però al final és el que hem d'intentar fer, no? Tornar a que funcionin per ensenyar-les. Hi haurà un moment que no sabrem com fer-ho. Per tant, sou vosaltres, les dones del tèxtil, de que ens heu d'ajudar. Les dones heu d'ajudar i hem de guardar aquest testimoni. Per tant, bueno, ja ens apuntarem als vostres. Perquè diguem, perquè si ho és molt important. Una forneta i una planta. Hauríeu d'anar a moltes reserves de museus i veure les màquines que hi ha, que està apuntada desfiladora, ordidora, són unes bèsties de màquines increïbles i que no en tenim ni idea ni de com funcionen, ni què els hi falta, ni com posar els fils, no ho sabem. Per tant, és molt important el vostre testimoni. No seguiu mai seguiu sempre d'explicar-ho i no pareu mai de fer-ho, perquè és molt important. Moltes gràcies, eh? Gràcies a vosaltres. Gràcies per la conversa.